Bona tarda, companys i companyes de l'Hospital de Can Rut i en general de la Gerència Territorial de la Metro Nord. Com us vam informar el divendres, avui dimarts també hi havia una reunió amb la direcció del centre i us volíem transmetre tota la informació que tenim. És depriment dir-vos abans del tema de la reunió com s'està treballant a l'hospital el tema material de protecció individual dels EPIs. No podem estar més tristos quan arribem a primera hora al torn i veiem quin és el material que ens depara la direcció per entrar a cuidar els nostres malalts. Hem vist com s'han aprimat els protocols en funció de quin era el material que tenien d'EPIs. Com s'han aprimat les mesures per fer-nos les PCRs o les proves per saber si estaven contagiats o no. Hem vist com s'han aprimat fins i tot el material, els davantals, que eren d'un gruixut de plàstic, ara són papers de fumar, i finalment les bates impermeables reutilitzades i reesterilitzades, que queden algunes sense cinxes per lligar-te-les, algunes estan com malmeses, ja veus que el volum ha canviat i el pes, i de veritat que és un autèntic desastre. Dir-vos que els números que ens han donat avui tampoc és que siguin esperançadors, estem sobre més de 500 persones malalts amb Covid positiu en tot l'hospital, més de 86 malalts en especialitats de crítics, i com ja sabeu, fins i tot la biblioteca que s'ha habilitat per donar servei als malalts crítics ja està en funcionament i no es descarta que de nou altres serveis li tinguin que donar la mateixa funcionalitat. És un autèntic desastre i a més estem dient i ja els hem dit que finalment farem una denúncia sobre l'article 21 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, perquè no s'està protegint el personal que està donant serveis assistencials a les persones, als malalts amb Covid positiu. Estem estirant el material de mascaretes fins als límits, mascaretes quirúrgiques tot un torn, mascaretes d'FP2 i FP3 3 torns, i a la protecció corporal ara mateix les bates, els equips corporals estan escassos, buscats i molt diferents a lo que havíem arribat a tenir. Dir-vos també que els dispositius tipus Rafael Sotel ja estan funcionant, 2 plantes i ara aniran per la tercera, 31 persones també amb Covid positiu que estan ocupant aquests dispositius i que personal de l'atenció primària, bàsicament de la Gerència Metropolitana Nord, s'han incorporat a donar serveis en aquests dispositius i tanmateix a l'hospital, també facultatius d'altres especialitats del nostre hospital. I sobretot nosaltres el que hem dit a la reunió és quines persones o quines han estat les instruccions que s'han donat al personal de les empreses externalitzades que donaven unes funcions i uns serveis a l'hospital i que de sobte han deixat de fer-les. És a dir, bàsicament és Logaritma, que és l'empresa externalitzada que tenim del magatzem, que ara mateix estan deixant les caixes i no estan col·locant els productes dintre de les safates dels calaixos dels magatzems, amb la qual cosa les nostres companyes TICAES han d'assumir aquesta feina. Tampoc no entenem per què el personal de menjadors que repartien les safates als malalts dels dinars i els sopars i els esmorzars ara també de sobte només deixen el carro amb les safates i no entren a repartir. És una nova instrucció que també aquesta feina l'han d'assumir el personal nostre, el personal TICAE, auxiliars, i finalment l'empresa externalitzada de la neteja també abans treia les bosses de brossa, ara la brossa en comptes d'embosses recullen en contenidor rígid, però no entenem per què aquesta funció també l'ha d'assumir l'auxiliar, els TCAEs, i així ho hem dit, que no entenem per què aquestes empreses que se suposa que han de donar aquest servei de sobte no l'estan fent i estan caient en el nostre personal. Els hem dit que el material que estan
reutilitzant i reesterilitzant, volem un escrit i signat aquest escrit per la direcció i la UBP, que si ells es comprometran a fer aquest informe per escrit i signat de que aquest material és 100% garantista de la protecció de la nostra salut, que ens ho facin arribar, i mentrestant així no sigui, nosaltres fem crida a tothom que treballa a l'hospital i a tots aquests nous dispositius que si no tenen l'EPI indicat en cada acció assistencial que hagin de fer, que si us plau no la facin. Per últim, dir-vos que les persones que han renunciat voluntàriament a la seva reducció de jornada per conciliació de la vida familiar, que són ara mateix unes 45 persones, aquestes no tindran cap problema en quan acabi tot això en tornar a les seves condicions d'abans, amb la seva reducció de jornades, automàticament cessarà la jornada completa i continuarà amb la seva reducció. I a les auxiliars administratives que estan fent atenció al públic, tant al hall principal com la maternal, etc., que hem reiterat la nostra petició de les mampares de separació, les de metacrilat. I res més, esperem que tot vagi a millor i mentrestant sobretot cuideu-vos. Nosaltres no descartem de continuar reivindicant aquestes condicions i efectivament denunciarem si aquesta situació no es reverteix ràpidament i no ens donen les garanties de seguretat per la tasca diària. Gràcies i bona tarda.